de cine. Han passat quasi 30 anys de l'estrena d'Alien, però el terrorífic espècimen és una de les grans icones del cine de ciència-ficció. El cap de la criatura, l'original, s'exhibeix a València. Ha vingut de visita acompanyat del seu creador, l'artista suís Giger, que per primera volta es posa a Espanya. ¿Recuerden la criatura? El cap original d'Alien és una de les peces estrelles d'esta exposició dedicada a Giger, la primera que l'artista fa a Espanya. I només el pare del terrorífic alienígena s'atreveix a treure-li les dents. El cap fàl·lic d'Alien li va reportar un Òscar a Giger, a qui ja no seduirien amb un nou projecte per al cine. Li encanten els còmics, però ell ha begut de Dalí, Picasso i el Bosco per a crear les seues obres plagades de sexe i mort. Visions futuristes que s'exposen a la Universitat Politècnica. No tinc una obra favorita, però estic encantat amb aquesta exposició. M'agrada especialment perquè es fa a la universitat on la gent estudia art i disseny. Escultura, gràfica i disseny és el títol d'esta mostra, que no es queda només amb el Giger del cine. Els dibuixos que té, les obres que té fetes a aerògrafo dels anys 70 i sobretot els dibuixos d'Alien 3, perquè no s'han exposat mai fora de Suïssa. Un recorregut per l'obra d'un artista fantàstic que estarà a València fins al pròxim 5 de desembre. I més coses.